I llavors vaig veure els Houston Rockets i... Escolteu, Pau, Kobe, com van les negociacions per resoldre el lockout apostoflant de la NBA? El problema de fons és que les posicions estan molt allunyades. És que ells estan molt tancats en banda o potser sou vosaltres que teniu unes exigències massa apostoflants? No és això. El que passa és que les posicions estan allunyades, m'enteneu? I, per tant, a banda de mitjons nous per cada partit, els jugadors de la NBA exigim vestuaris especials, perquè en els normals sempre toquem amb el cap al sostre. Per això molts ens hem rapat el cap. I ja posats, podríem doblar el salari de tots els jugadors de la NBA, o com a mínim el del Pau Gasol i el meu. Què diuen? No sé, no els sento. Estan massa allunyats. Tu creus que van bé les negociacions? No ho crec perquè, Kobe, la gent està molt lockout.